Bueno, moltes gràcies per tardar-me, per convidar-me per presentar una reflexió sobre el que és el control social de l'aigua i com el construïm. Jo crec que el Juan ja ha fet una intervenció magnífica i bueno, jo posaré una mica d'idea perquè he reflexionat al respecte d'aquestes dues preguntes. Per què el control ciutadà? Doncs partim d'un model a Catalunya, 80% privat, on realment s'ha perdut la governança. L'administració, els responsables del servei públic de l'aigua, doncs, com ha explicat molt bé el Juan, no tenen cap control. Apareix corrupció, la regulació és inexistent, les xarxes perden molta aigua, la participació ciutadana és nula, les tarifes estan subvencionades, els rius incompleixen la situació de la gestió de l'aigua a Catalunya. Estem en un marc de remunicipalitzacions, de recuperar la gestió de l'aigua i penso que hi ha dos punts claus que és on s'està lluitant o on s'està fent aquesta batalla per l'aigua. Una és la governança, que seria més aviat la part institucional, i l'altra seria l'hegemonia social, que és on estem ara, el moviment social, i que els ho han explicat molt bé. On ens trobem amb l'àmbit institucional? La governança, com us he dit, està l'han perduda, l'administració, no? Està plegada la corrupció, les empreses fan tot el que sigui necessari per no perdre aquest gran negoci, posen tota la seva força legal per impedir-ho. No sé si el Juan ha dit que hi havia 8 contenciosos administratius per aturar la remunicipalització a Terrassa. A Barcelona, quan es va fer el reglament municipal, tots ja es van presentar 10 contenciosos més, etcètera. Aquestes grans companyies, els espais reals per tenir la gestió d'aigua. A part d'això, doncs, emprenen unes grans campanyes publicitàries arreu, en els mitjans de comunicació més importants, siguin escrits, siguin televisions, siguin audiovisuals, ens aixequem els que sentin RAC1, doncs, la Meteo va fer gràcies a ACPA, veus el Telenotícia i el primer anunci és Aguas de Barcelona, etcètera, etcètera. No es gasten grans fortunes per fer grans campanyes publicitàries que es paguen amb el que la gent, quan obre la xeca, doncs amb aquests consums i amb el pagament de RAC1, podem pagar aquestes grans campanyes. Com ens trobem als moviments socials? Per sort hem aconseguit aquesta hegemonia. Les enquestes que diuen que un 80% de la població vol una gestió de l'aigua pública, però què ens trobem? Ens trobem amb manipulació de xarxes socials. Haureu vist un article, un reportatge que ha fet la Directa, on han enganyat a líders de canonals dels barris. Ara han presentat una reclamació on m'heu enredat. Nosaltres no sabíem que estaven fent publicitat d'aquesta companyia. Estan, segons aquest mateix mitjà de comunicació, han infiltrat espies en els moviments socials. Vau veure els articles en la Directa. I després el que ja feien des de fa molts anys, no? Estan adaptant el nostre discurs a les seves paraules. Vull dir, tu pots sentir el president d'Aigües de Barcelona, l'ACMA, el senyor Àngel Simón, i podria estar fent, no les crítiques que fem al model privat, però tot el que ha parlat el Juan de respectar els ecosistemes fluvials, de participació ciutadana, de barri a barri, etcètera, etcètera, doncs assumeixen el nostre discurs i el transformen doncs per fer el seu negoci. Bueno, aquí he creat un concepte que s'ha semblat molt a moltes coses que ha dit alguns conceptes que ha dit el Juan, no? I és que la ciutadania està com un procés a Terrassa, la taula de l'aigua de Terrassa potser està allà amb l'últim esgraó, un esgraó que és durant molt de temps i no sabem quan durarà, però que té diverses fases, no? Una primera fase seria abans dels processos, abans d'aquests acords de ple, que serien
provocar els moviments socials que els ajuntaments facin comissions de seguiment del servei d'aigua pública i després que aquestes comissions de seguiment siguin reals. Nosaltres, ara, hem aconseguit que es faci aquesta comissió, que acaba l'any 2020, però realment estan prenent el pèl. Sortir de la premsa, etcètera, doncs que no cal que ens donen la documentació, etcètera. Una qüestió molt important és el que ha fet la taula de Terrassa. No? La taula de Terrassa, quan va començar aquesta legislatura, doncs no tenien majoria de ple. I gràcies al seu treball, i suposo que també d'altres moviments socials i també d'alguns grups que han cedit el protagonisme de dir jo l'aigua pública i tal, i han treballat més per aconseguir aquesta majoria, doncs s'ha aconseguit la majoria plenària. No? Aquesta diríem que és la segona fase, no? Aconseguir que els plens acordin que volen en el seu municipi una gestió pública. La incidència política, com ha passat a Barcelona, hem intentat una consulta ciutadana per aconseguir que la gran majoria de barcelonins i barcelonines estiguin per l'aigua pública, manifestacions al carrer, com va succeir a Terrassa, i a l'esgraó final, no? L'esgraó final, que seria aconseguir aquesta remunicipalització, aconseguir un reglament on aparegui l'Observatori Ciutadà de l'Aigua, que com ell molt bé diu, estem experimentant, estem en l'utopia, estem creant sobre la marxa, però el que és evident és que la ciutadania està en una mobilització constant, no? Una mobilització que és una mica el que estem intentant fer des d'Aigües Vida, no? D'autoformar-nos, de formar a altres organitzacions, a teixir grans aliances com han fet a Terrassa, potser el grau final era el Parlament Ciutadà, i evidentment hem de treballar la difusió, tot això que estem creant, tot això que estem fent, les crítiques al model, el bo que és el nostre model, etc. Doncs ho hem de donar a conèixer. I això ràpidament és una mica la idea, les reflexions que volia posar en comú amb vosaltres. Bé, això és el logotip que havíem creat per la consulta ciutadana. Hem aconseguit a Barcelona 25.000 signatures en un temps rècord de 2 mesos, que perquè l'Ajuntament de Barcelona fes una pregunta si volia l'aigua pública democràtica. Democràtica, nosaltres ens referim precisament a aquest control ciutadà, a que aquestes grans companyies no puguin fer aquests polsos tan bèsties als plens municipals, etc. I bé, i allà estem. Gràcies.